Els cotxes radiocontrol també tingueren el seu espai a la Setmana Esportiva. La pista d'automodelisme que es troba darrere de l'ermita de Sant Sebastià va ser el circuit i punt neuràlgic de totes les activitats que el club Radiocontrol Eltúria va organitzar durant tot el cap de setmana. Els cotxes són reproduccions a escala. A pesar de les seues xicotetes mides, no es falta cap detall. Les proporcions menudes del cotxe no impedeixen que estiguin plens de realisme i similitud amb un cotxe de veritat. Els motors poden ser de combustible o elèctrics. Per a competir amb les millors condicions, n'hi ha que tindre el cotxe en estat òptim. El seu manteniment i la conservació s'han de realitzar com a un cotxe gran. Els semàfors es ficaran en color verd divendres amb la prova social, dissabte de vesprada amb els entrenaments i diumenge amb la disputa de les carreres a les diverses categories. Un cap de setmana de motor a escala.